Farmàcia Caselles, un dels establiments emblemàtics de Barcelona. Aquesta farmàcia va ser fundada el 1917 i es deia Farmàcia Santa Maria. Després, més endavant, el 1948, el senyor Cortit va passar a regentar-la i va estar molt de temps, uns 42 anys. Més endavant, el 1941, Maite Font la va regentar. Al cap d'un temps, el 2001, la senyora Pepa Boter va passar a regentar-la a ella. I finalment, el 2011, la vaig agafar jo, Anna Caselles. Si volem explicar com és la farmàcia des de fora al carrer, el que veiem són dues obertures. Una és una porta i l'altra és un aparador, bastant gran. La porta és de fusta, ara està pintada de color verd, d'un color verd anglès. Abans havia sigut d'un color blau verdós, més clar, i em penso que antigament havia sigut un to rosat, un to més aviat salmó, que hi ha bastants edificis a Barcelona amb aquelles portes de color salmó. Havia sigut així i ha anat canviant. Si mirem per sobre la porta, està escrit amb un color negre i daurat, unes lletres que en una banda posa específicos i els altres posa anàlisis. I per sobre d'aquests escrits, d'aquests pintats, hi ha en fusta mateix uns òvuls que jo hi he fet posar amb lletres daurades, amb un farmàcia i a l'altra casella. Hem de destacar el tirador en la porta, és modernista, està posat així esbiaixat, amb dues volutes a cada extrem, de llautó. I pel que fa dintre la farmàcia, veiem a les prestatgeries que podem destacar que el fons ara està pintat de color negre, però això en els seus inicis eren uns miralls. O sigui, el que ens sembla que és fusteria, en realitat el fons és mirall. És mirall que es havia pintat de color negre. Llavors té unes motllures que van de dalt a baix, i aquestes motllures ara són pintades d'un color beix, d'un color claret, que això ho vaig fer jo. Quan jo ho vaig trobar eren pintades d'un color blau-verd i feien com un dibuixet a sobre d'un altre to més blau també, i abans havien sigut de color salmó. Ara es veuen uns prestatges oberts, però hi havia hagut portes aquí. No a tot arreu era porta. Hi havia alguns puestos que hi havia portes, alguns puestos que no, però els havien anat traient i havien anat canviant. Llavors, el mostrador, el taulell, va quasi bé de cap a cap de la farmàcia, i a darrere hi torna a haver-hi les estanteries típiques de les botigues d'abans. A darrere el taulell, les estanteries. El que ara és un pas obert, és estret però és un pas obert per poder passar darrere el taulell, com si diguéssim, abans també hi havia unes portes. Hi havia unes portes tipus les que veiem en les pel·lícules de l'oest, aquelles portes així que picaven. A les estanteries de darrere veiem que fan també com un pas, que és un pas baixet per poder anar a la part de dintre de la farmàcia, el que abans eren els treballadors. Tot això d'aquí ja començaven a fer treballador. Ara aquí a la part de darrere també està habilitada, hi ha una banda que el públic hi pot anar i una part que no, perquè hi tenim la calaixera amb els medicaments, i això torna a donar pas al treballador només a dintre. Si ens fixem en les eines que hi havia, aquí hi ha alguns morters, que els morters els tenim posats ara purament de decoració, però eren morters de feina, de treballar, i també hi ha els pots, que els tenim posats a dalt de tot, a la lleixa de dalt de tot, que ja no hi arribem quasi bé, però allà hi tenim els pots antics. I després, en la farmàcia, també hi ha el que poder destacar més, com d'ornamentació o motiu decoratiu, és una copa. Una copa que aquesta sí que és de l'època de quan es va fundar la farmàcia, o sigui que té 100 anys. És una copa, jo no sé si és pa d'or, el que té posat en el vidre. És una copa important que sovint es para. La gent, com que es veu molt des del carrer, ens fa moltes fotos a la copa. La copa està posada a davant d'un mirall. Aquí sí que es veu encara un mirall, que són els que s'han anat tapant i pintant de color negre. Aquí sí que es veu. Tot l'altre devia ser així, amb aquest fondo de mirall. El que és l'aparador també torna a ser així com encaixonat, és un aparador antic. Això s'ha mantingut tal com era, només ha anat canviant el color i ja està. Ara que ja us he explicat una mica com és la farmàcia, esteu convidats a passar a veure-la en persona. Com vulgueu, teniu les portes obertes.